Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dimarts 25 de juny del 2024. L'arribada de l'estiu i també la millora constant de la situació de sequera han fet augmentar de nou els visitants dels espais naturals de casa nostra. Coincidint amb Sant Joan, l'espai natural de les Guilleries Sabassona ha començat la temporada de restricció d'accés als vehicles motoritzats. Aquest cap de setmana ha estat el primer d'aquest dispositiu. Des de dissabte ja estan permeses les activitats al pantà, com el bany o la navegació. Les farmàcies de casa nostra continuen patint els problemes de subministrament de certs fàrmacs. Des del 20 de juny, el Ministeri de Sanitat ha inclòs fins a 28 medicaments al registre de problemes. En aquesta llista hi trobem productes per a molts tipus d'afeccions, des d'antivirals o bacterians fins a ansiolítics, insulines, antialèrgics o reguladors gàstrics. Des del Ministeri expliquen que la majoria d'aquests, però, tenen substitut amb el mateix principi actiu. S'apropa la Festa Major de Vic i arriba també la Festa Major Jove, una programació alternativa i autogestionada que proposa 13 activitats que es portaran a terme entre els dies 27 de juny i 7 de juliol. Des de l'organització juvenil que ho organitza, expressen que l'Ajuntament de Vic no ha inclòs algunes de les seves activitats al programa oficial de la Festa Major. Un exemple és el Birra Nostrum, que ja fa 20 anys que es va celebrar la seva primera edició. Les Masies de Voltregà celebraran aquest cap de setmana el Festival Artístic A Cel Obert, una proposta que omplirà els Jardins del Despujol els dies 28, 29 i 30 de juny, i també el 19 de juliol. Hi haurà artistes com Ginestà, Marc Parrot, Sau 30 i Joana Serrat. Aquest festival arriba a la seva segona edició després de l'èxit de l'any passat i oferirà propostes d'alt nivell només per 5 euros. L'entorn de l'embassament de Sau és un espai idíl·lic que centenars de visitants escullen per passar els caps de setmana envoltats de natura. Aquest cap de setmana, coincidint amb Sant Joan i amb l'inici de l'estiu, han tornat a l'espai natural de les Guilleries Sabassona les restriccions d'accés motoritzat. Per accedir a Sau els caps de setmana, doncs, cal fer reserva prèvia i abonar 5 euros en cas dels cotxes i 2 per les motos. Tot això per poder aparcar durant tot un dia. En 4 anys, les incidències lligades a l'incivisme han baixat més d'un 70%. Tranquil·litat el primer cap de setmana de regulació de l'accés motoritzat a la zona d'esbarjo del Pantà de Sau. Aquest espai ofereix 90 plantes d'aparcament per a turisme, furgonetes i motos. Des de l'Espai Natural de les Guilleries Sabassona expliquen que durant la pandèmia es van disparar les incidències i es va decidir posar en marxa aquest dispositiu de regulació d'accés. I totes aquestes incidències que havíem notat abans amb el període de regulació, això ha disminuït. Sí que és veritat que amb aquests canvis de tendències que hi ha hagut, sigui amb el Covid, sigui amb la sequera, això ens està comportant un canvi de tendència dels comportaments dels visitants i, per tant, el que és la temporalització, l'època de regulació, això haurem d'anar vigilant i haurem d'anar ajustant. El dispositiu durant aquests 4 anys ha aconseguit fer baixar les incidències un 70%. Durant aquest temps s'havien detectat visitants fent pesca furtiva, fent acampada a la nit o encenent focs a terra en períodes d'alt risc d'incendi. L'objectiu final és poder oferir una visita de qualitat i que es pugui gaudir de l'entorn natural. També hi havien hagut incidències a nivell de pesca furtiva, fins i tot de gent doncs, que venia al vespre, es quedava amb acampades, focs a terra, en períodes d'alt risc d'incendi. I que, per tant, hi ha unes mides a nivell doncs, de carretera i amb uns aparcaments limitats, per tant, necessitem doncs, que per evitar, sobretot per temes de seguretat ciutadana, que hi hagi una regulació perquè la gent pugui gaudir de la visita i pugui venir amb unes mínimes condicions. Aquesta regulació ha agafat alguns visitants per sorpresa. No, m'acabo d'assabentar. Una mala sort, no?, que em toqui a mi, no? Però bueno, 5 euros el trobo una mica accelerat. Jo amb 2 euros ja crec que ja aniria bé. Però bueno, tot sigui per arreglar i per mantenir les instal·lacions, no? Em sembla bé si això sempre és en pro a protegir l'entorn que... En aquest sentit jo estic d'acord en pagar i protegir una mica que vingui grans masses, potser, de gent que no ho fa bé. Des d'aquest cap de setmana, a més, ja està permès el bany i la navegació. L'ACA aixecava les restriccions d'aquestes activitats que es van posar en marxa per l'estat d'excepcionalitat de sequera. Concretament, des del març de l'any passat, que no estava permès banyar-se i navegar.
Les farmàcies de casa nostra i de tot el país estan tenint problemes de subministraments de certs medicaments. Des del 20 de juny, aquesta llista de fàrmacs que tenen problemes de distribució ha augmentat en una trentena i en aquest 2024 ja arriben a superar el centenar de referències. Molts d'aquests medicaments, a més, són molt específics i de primera necessitat pels pacients que els necessiten. Des de les farmàcies, però, expressen que no cal alarmar-se per aquesta situació i que hi ha maneres d'accedir a les medicines més vitals. Les farmàcies de casa nostra han començat l'estiu arrossegant problemes importants de desabastament de fàrmacs. Alguns medicaments no arriben en les quantitats que necessiten les oficines de farmàcia i s'ha arribat a un punt on ja sobrepassen el centenar de referències amb aquests problemes de distribució. Constantment, contínuament, a diari, estem fent rastreig, estem rastrejant. Ens nodrim de laboratoris, de compra directa a laboratoris, de compra a través de majoristes. Ens anem nodrint. Què vol dir això? Vol dir que cada dia estàs mirant si hi ha hagut restabliments, si han entrat lots, parles amb delegats de laboratoris, escolta, quan tingueu estoc aviseu-me. Abans eren pocs medicaments, inclús hi havia com una certa periodicitat cíclica. És a dir, sabíem que a l'estiu s'esgotava algun tipus de medicaments i ho atribuïem a que el laboratori feia vacances, per exemple. Això diràs, no m'ho puc creure. Bueno, al seu dia això nosaltres ho vivíem, però és que ara la llista s'ha fet molt gran, com tu em deies. Ja no són 10 faltes en una obra, són 160 faltes o 100 ni escaig. Aleshores, clar, això ens obliga a estar molt a sobre les comandes, a sobre el rastreig d'estocs online, intentar afanyar-se, intentar inclús tenir una mica de previsió. Quan n'hi hagi, n'agafaré més per quan torni a fallar. Però, esclar, qui ho sap, això? Els problemes de distribució representen un mal de cap per als farmacèutics, ja que són aquests els que dispensen medicaments als pacients. Això, a més de la seva feina de prescripció, els fa haver de treballar molt més a l'hora d'aconseguir tenir estocs de tot el que necessiten. Et convèncer, o estar d'acord amb el client final a agafar un genèric en comptes del medicament. Per què? Perquè jo sempre dic, abans de no prendre res, et prendràs un medicament genèric, que és el mateix. En quant a seguretat, fiabilitat, estabilitat del medicament, és el mateix. Aleshores, si no aconseguim la marca, proposem el genèric. Què ens trobem també? Que desapareixen els genèrics per d'excés de demanda respecte a la marca. Si s'esgota un, què fem? T'hi vendre l'altre fins que s'esgota. I això és una mica un cicle que ens hi estem trobant. No amb tots, per descomptat, amb alguns medicaments d'algunes famílies terapèutiques. Molts dels fàrmacs que falten, a més, són de primera necessitat, com les insulines, heparines, estimulants cardíacs, psicoestimulants o ansiolítics. La manca d'aquests pot generar problemes molt greus als pacients, però també hi ha vies per poder-ho solucionar. Tinc un medicament que sota un nom comercial no el trobo, però sí, el comparteix llicència amb un altre laboratori i el trobo sota un altre nom. Això és un tema. Però llavors hi ha els medicaments que en diem no substituïbles. Heparines, que m'has observat tu, les insulines, els esprais inhaladors, que tampoc són substituïbles. Què ens trobem? Que aleshores ens quedem parats. Clar, llavors s'interrompeix el cicle que hauríem de fer, que hauria de finalitzar amb la dispensació al pacient. Què es fa? Si és possible, es deriva a l'hospital, al servei de farmàcia de l'hospital, on, si és possible, amb recepta mèdica, i si hi ha estoc aconseguible, i si el medicament està justificat administrativament que no n'hi ha, sí? No és que ho digui jo, sinó que està ja comprovat a través del FIM, l'Agència Espanyola del Medicament, que aquest medicament X no està disponible, aleshores es pot demanar la importació estrangera. Moltes farmàcies tenen poca capacitat d'emmagatzemar medicaments, especialment els més delicats i els que requereixen conservacions en fred o en unes condicions molt específiques. Per exemple, les insulines. Tinc una nevera habilitada per a medicaments que necessiten conservació en fred, però és una nevera, no és una habitació, no és una càmera industrial. Aleshores, quan no em puc sobreestocar de medicaments, primera, que tenen caducitats curtes, alguns, segona, que la venda no és indiscriminada, és venda només amb recepta mèdica per patologies concretes, i a part que no sé si, fruit del desabastiment, llavors els metges canviaran les pautes i es passaran amb una altra cosa que els sembli que pot solucionar el desabastiment. Per tant, és una lluita així, però jo ho veig molt més com el dia a dia, anar-ho passant dia a dia. Els farmacèutics reclamen paciència als seus clients i que, en cas que hagin d'esperar, confiïn en els professionals. Aquesta setmana començarà la Festa Major de Vic i, com és habitual, amb ella també arriba la Festa Major Jove, una programació alternativa i autogestionada que aquest any portarà als carrers i places de la ciutat fins a 13 activitats que es portaran a terme entre els dies 27 de juny i 7 de juliol, a més de concerts a la zona esportiva en el marc de les barraques.
des de l'organització juvenil expressen que l'Ajuntament de Vic no ha inclòs algunes de les seves activitats al programa oficial de la Festa Major. Un exemple és el Birra Nostrum, que ja fa 20 anys que va celebrar la seva primera edició i que al llarg d'aquestes dues dècades no ha estat exempt de polèmiques. La Festa Major Jove de Vic torna un any més com a alternativa a la programació oficial de les festes de Sant Miquel dels Sants. La Festa Major Jove és autoorganitzada pel jovent de Vic i enguany celebra alguns aniversaris significatius, entre els quals els 20 anys de la primera edició del Birra Nostrum el 2004. Una festa que, en els seus inicis, va aixecar força polèmica a la ciutat. L'esdeveniment, que recorre el centre de la ciutat, va arribar a prohibir-se 3 anys després del seu naixement, a instàncies del regidor a l'Ajuntament de Vic, Josep Anglada, i el govern de la ciutat, aleshores liderat per Jacint Codina. Els joves, però, van organitzar un acte reivindicatiu, i l'any següent el Birra Nostrum es va convertir en un dels actes més multitudinaris de la Festa Major vigatana, i fins a dia d'avui ha anat complint edicions fins a arribar als 20 anys. Per commemorar l'efemèride, enguany s'ha fet una samarreta d'edició especial i una cervesa artesana d'edició limitada. El Birra Nostrum tindrà lloc aquest dijous 27 de juny. L'altre aniversari destacat d'aquesta edició de la Festa Major Jove de Vic és la de la 10a edició de la cronoescalada pel carrer Sant Miquel i que aquest any tindrà lloc la tarda del dissabte 6 de juliol. La cronoescalada s'ha consolidat com a un dels actes més esperats de la Festa Major Jove i enguany tindrà el fi de festa a la plaça Gaudí amb els concerts de Rostolls Salvatges i P.D. Barney. A més d'aquests actes destacats, la Festa Major Jove de Vic organitza diverses activitats en col·laboració amb entitats del teixit associatiu juvenil i cultural de la ciutat com el Sopar Jove, la Nit d'Humílies o els concerts de barraques, entre d'altres. Enguany, el lema de la Festa Major Jove de Vic és «Som aquí perquè hi heu sigut, som aquí perquè hi pugueu ser». Un lema que posa en valor el caràcter autoorganitzat, autogestionat i participatiu de l'organització de la Festa Major Jove de Vic. Una festa feta pel i per al jovent, sorgida de les ganes i el malestar d'uns joves ja fa anys per fer de la Festa Major de Vic una festa més atractiva, amb actes de molt èxit. I aquest cap de setmana arriba també a casa nostra el festival A Cel Obert. Es farà a les Masies de Voltregà. Aquest certamen proposa fins a 5 vesprades als Jardins del Despujol amb propostes molt diverses i amb alguns noms de primera línia de l'escena musical catalana. La Montse Manent ha anat fins al Despujol per veure com van els preparatius d'aquest festival i ha aprofitat per parlar amb l'alcaldessa, la Verònica Ruiz, perquè ens expliqui què passarà el proper cap de setmana en aquest espai. Doncs sí, Xevi, som aquí als Jardins del Despujol, de les Masies de Voltregà, i estic acompanyada de la seva alcaldessa, la Verònica Ruiz, benvinguda. Bon dia, Montse. Bueno, potser benvinguda jo, no? Sí, benvinguda a casa nostra. Aquests magnífics Jardins del Despujol que ja els hem anat coneixent, que vam començar l'any aquí, i jo crec que ens va portar bona sort començar l'any aquí, Bueno, vosaltres estrenareu plató ben aviat i nosaltres no deixem de fer activitats aquí als jardins. Doncs precisament per una d'aquestes activitats que ens comenta la Verònica, que és aquesta segona edició de A Cel Obert, d'un festival, un cicle de música, d'activitats culturals, que ara ens explicaràs una mica a veure en què consisteix. Bueno, doncs al final consisteix en poder venir a un espai molt bonic com el que tenim, que a més durant la tarda-nit té un altre encant que no té durant el dia, fent cultura, fent arts i puguem disfrutar dels artistes que ens venen, de la bona música, però també disfrutant doncs, de food trucks, d'una estona amb amics i tot el que comporta aquest festival. Mira, et proposo anem caminant per aquí, perquè així també podreu anar veient com són aquests jardins, que realment jo crec que tot l'any són macos, però ara l'estiu, amb aquesta calor que fa i que farà encara més, també com a refugi climàtic, és un goig poder gaudir d'aquests jardins. És un espai acollidor, com dius tu, totes les èpoques de l'any té el seu encant preciós,
però a la nit es transformen aquests jardins i ens dona aquest romanticisme de l'entorn i de la música amb aquest petit format, mitjà format, que ens donen els artistes que ens acompanyaran en aquest festival. Anem a recordar-ho, això serà 28, 29, 30 de juny i després el 19 de juliol, i amb grups com Ginestà, Marc Parrot, Sau 30, Joana Serrat, això, no? Artistes de nom, coneguts, catalans, amb les seves diferents propostes, que també una mica... Poder també una mica per tots els públics. Sí, de fet, començaríem el primer dia, no?, que seria el concert més per joves, també amb DJ, i llavors, bueno, per tot públic, la resta de dies, no?, intentem englobar el màxim que puguem aquest festival, doncs, per joves, per adults, i, bueno, ja fem altres coses més per infantil, doncs aquest festival va enfocat més a aquest públic. Això a l'hora de la fresca, aquí que s'estarà divinament. I com bé comentaves, també amb food trucks, també penso poder menjar, prendre alguna cosa. Food trucks que van canviant al llarg dels dies, són diferents food trucks, per tant l'oferta gastronòmica i l'oferta és diferent cada nit. I bueno, d'aquesta manera acabem de tancar aquest paquet de venir a passar una bona estona això amb gastronomia, amb música en directe, i penso que amb el potencial que tenim és fantàstic. I tant, ara ho veieu, eh? Aquí el càmera us estava enfocant a aquests jardins. Hi ha una activitat també que em crida l'atenció, vull que me l'expliquis, que és aquest Drink and Draw. Explica una mica, a veure en què consisteix. Bueno, és una manera d'acostar les arts plàstiques. Nosaltres tenim l'escola de pintura i ceràmica Joan Juclà i hem aprofitat, doncs, aquesta escola i per poder fer, doncs, aquesta mica de pinzellada de la pintura, no? I acostar, doncs, les arts plàstiques tant a joves com a adults, amateurs, com gent que ja està introduït amb el món de la pintura, i consisteix, doncs, tu compres un tiquet de 5 euros, aquí t'hi entra una beguda i el material per poder fer un quadre, estaran posats aquí als Jardins del Despujol, i llavors la Mar Colomer, que és la nostra mestra, doncs els explicarà una temàtica, i en funció d'aquesta temàtica, doncs, aniran fent aquest quadre que llavors es podran emportar. Per això dic, tant és per amateurs com per gent que ja estigui habituada a la pintura. Jo no sóc gaire bona dibuixant, però aquí jo crec que si et falta inspiració, en trobaràs, perquè pots dibuixar des d'arbres, ocells, peixos, hi ha de tot aquí. És inspirador, l'espai és inspirador, i la Mar també sap molt bé direccionar la gent, com et dic, com que ella és la mestra, no?, tant d'infantil com ja des d'adults, doncs és un espai perquè tothom s'hi senti còmode, sàpiga fer el que sàpiga fer, però agafar un pinzell i començar a dibuixar, no?, d'aquesta inspiració tots en sabem. Mentre fas un veure, no?, i acompanyat d'amics o no, però bueno... Que t'ajuda a inspirar-te, també. Sí, sí. Què més? Això, hi ha la Joana Serrat, un dels artistes que ve, que a més promociona el nou disc, també, doncs, això, Sau 30, no?, gent de casa, gent de la comarca, també aquesta aposta, no?, amb aquest accent, doncs, això, de gent de casa, que també és important des d'aquí donar-los-hi veu. Jo crec que sí, apostem sempre per la música, no?, la música més local o la música més de país, i, bueno, quan els hi proposem, si ens volen acompanyar, tots estan encantats de poder estar a aquest espai, i nosaltres més contents encara que ens acompanyin. Anem acabant, però, clar, tot això, el tema entrades, com ho ha de fer la gent, pot aconseguir-ne de manera anticipada, es compren aquí, com funcionarà? El tema entrades, si entreu a la pàgina web o per xarxes veureu un enllaç on podem comprar les entrades per dies individuals, o llavors hi ha un pack que surt una mica més econòmic per poder agafar totes les activitats de tots els dies. És molt fàcil poder accedir a les entrades. Tot i així, recordem, són entrades, és un preu mòdic per ajudar, no?, als gastos que comporta organitzar un esdeveniment, però són 5 euros o 4 euros, vull dir que... Són 5 euros per entrada, i llavors el pack de les 4 entrades són 16 euros.
i que realment molt assequible per tothom, doncs, per poder venir a gaudir d'aquestes jornades, que tornem a recordar 28, 29, 30 de juny i el 19 de juliol, si consulteu doncs, a la pàgina web de l'Ajuntament de les Masies, trobareu doncs, allà també tota la programació, dies i aquest enllaç per poder comprar les entrades. Verònica, gràcies primer per convidar-nos a venir aquí a aquests jardins, que ja saps que ens agrada molt venir. Sabeu que sou benvinguts sempre, fem esdeveniments, no en fem, per poder passejar i gaudir-ne. I tant. I res, que vagi molt bé, que serà la segona edició, a veure si es consolida no, aquest a cel obert. I convidar tothom, mira, si vols et deixo la càmera i convido doncs, a tothom a venir. Doncs pels que conegueu l'espai ja sabeu on veniu, pels que no, no us ho podeu perdre, per gaudir de l'espai dels artistes que ens acompanyen i també d'aquesta experiència no, de poder fer gastronomia, amb música, amb art, aquí als Jardins del Despujol. Us estem esperant, gràcies. Doncs bé, gràcies Verònica i ens veiem a la propera. Doncs, Xevi, ja ho veus, eh? Tot a punt aquí als Jardins del Despujol per gaudir d'aquesta segona edició de A Cel Obert. Doncs amb aquest desplaçament de la Montse Manent fins a les Masies de Voltregà tanquem l'informatiu d'avui. Després de la publicitat, com sempre, arribarà el termòmetre dirigit i presentat per en Rubén Vázquez. Després serà el torn del Badaflors amb en Richard Teixidor. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.